Bàsicament ens, ens trobem sense conveni col·lectiu actualment, eh, llavors això, això s'ha vist agraujat eh, per les retallades de, que preveu la llei de pressupostos i a, ja el greu ja que suposa està des del 2010 en contínues retallades que ara fins i tot ja són de tipus social. Bàsicament la solució del conflicte que entenem és que es mirin els números reals que té Ferrocarrils, que té un índex de cobertura del 86% i que per tant la prestació, la subvenció pública que rep és només d'un 14%. Llavors nosaltres busquem solucions com que si s'ha de retallar, retallar del pressupost i deixi marge, marge lliure a l'empresa a negociar amb nosaltres. Bàsicament perquè en 25 anys no hi ha hagut cap conflicte precisament pel model de relacions laborals que hem tingut allà a Ferrocarrils. Sembla ser que som l'embut de totes les retallades i, i, i bueno, des del 2010 no, no, no hem deixat de ser retallats d'una manera o d'una altra. I això també es nota en, en l'ànim de, de, de tots els treballadors. Doncs tenim la, la del 2010 que va ser el 5% dels de, de nostres salaris ¿vale? i després ara el 3% conjuntament amb totes les ajudes de tipus social que teníem. Ajudes per tenir un fill, ajudes per fills disminuïts, el premi d'antiguitat per portar 25 anys, qualsevol cosa que s'entengui com a social, també l'han retirat aquest any. Llavors, clar, ja és un, a part de les dues congelacions de 2011 i 2012, això fa una pèrdua de poder adquisit pràcticament d'un 20% dels nostres salaris. El que ens hem trobat, tant a la mesa negociadora com quan ja amb la mediació després de la convocatòria del conflicte, és molt poca voluntat, més que per l'empresa, poca voluntat política. No? A la mediació no s'han ofert propostes, no s'han o sigui, fins ahir, pràcticament a tard de nit, no hem tingut una mitja proposta per poder ni tan sols valorar-la. És a dir, en... s'han anat passant la pilota i en cap moment hem tingut la sensació de que volguessin solucionar el conflicte. Per a la nostra part, hem estat fins a última hora, fins a l'últim minut d'abans de començar la vaga, predisposats a sentir propostes, però no, per desgràcia no han arribat. I el que ens han trobat és això, una manca de voluntat política i, i sobretot un, també una, una més voluntat intimidatòria que no, que no de negociació. No? La resposta ha estat boníssima, o sigui, millor de qualsevol de les, les propostes que podien tenir en ment eh, qualsevol, qualsevol, de nosaltres, o sigui que, si no total, han estat uns percentatges altíssims, com s'han pogut veure tant a l'estació de Plata, Plaça Catalunya com a Provença, com posteriorment a, a Plaça Sant Jaume, que hem acabat eh, bueno, jo crec que si no és total haurà estat molt alta. I bueno, ara esperarem, com sempre han esperat, que si rebem alguna trucada per seure'ns a negociar, com sempre han fet el comitè d'empresa de ferrocarrils, és seure a negociar. I si no, doncs continuarem amb les jornades de vaga prevista, amb alguna mobilització paral·lela que també tenim pensat fer.